Bon dia a tothom. Exacte, ficarem a gravar la sessió, vale? Doncs bon dia a tothom. El dia d'avui bàsicament és el primer d'aquests webinars que intentarem fer de forma més o menys regular, vale? I bàsicament servirà doncs, per ensenyar-vos coses del Coneix, petites funcionalitats que potser no sabeu que té el Coneix, per aprofundir també en alguns temes en concret, com avui farem amb les tasques Kanban, etc. Vale? Al final de la sessió ho tornarem a dir, però bàsicament la idea és que després d'aquesta sessió vosaltres pugueu enviar-nos preguntes per les pròximes sessions de dubtes que pugueu tenir o d'àrees que pugueu tenir dubtes i així doncs anem fent una miqueta també a petició vostra totes les àrees que vosaltres tingueu doncs, que utilitzeu més o que tingueu més dubtes del coneix. Vale? Avui, bàsicament, com heu pogut veure ja tant aquí com a la invitació que us vam passar, doncs parlarem de les tasques Kanban i del Documentero. Ho estructurem de tal manera que primer parlarem del primer bloc, que són les tasques Kanban. Farem una ronda de preguntes, si és que teniu preguntes o no, o si hi ha alguna cosa que no m'he explicat suficientment bé. I llavors anirem a la part del Documentero i farem el mateix. Parlarem del Documentero, que ja explicarem què és el Documentero, i després farem una petita part de preguntes. Vale? Doncs, si us sembla bé, comencem amb les tasques Kanban. Vale? Les tasques Kanban, bàsicament el tauler Kanban, no és res que ens haguem inventat coneix, ja ens agradaria. Bàsicament és una eina de gestió que és mundialment coneguda i que bàsicament serveix per visualitzar les tasques d'una manera en concret, per veure quines tasques tinc pendents, quin és el progrés de les tasques i per maximitzar doncs, l'eficiència d'aquesta visualització. Vale? Què ens permet veure un Kanban? Doncs ens permet veure el progrés de les tasques, ens permet veure la prioritat d'aquestes tasques, la comunicació és molt important, és a dir, dintre del Kanban doncs, de forma molt ràpida puc veure si hi ha comentaris, si alguna cosa és important, si és prioritària, etc. I sobretot també quina és la càrrega de feina de l'equip, de la persona que estàs mirant o de l'empresa en general. D'acord? Doncs el que farem ara, us explicaré una miqueta com funciona les tasques Kanban. Mira, aquí he entrat directament. Us volia ensenyar abans aquesta pantalla, vale? Que no sé si l'havíeu vist, però vam parlar-ho en una newsletter i aprofito aquest petit incís, que tenim aquesta nova portada. Si us agradés tenir la nova portada, doncs, podem aquí ficar les fotografies que vosaltres vulgueu doncs, dels vostres projectes, del vostre equip, i és una portada una miqueta més personal si veiem doncs, el nostre equip, que ho sapigueu i volia aprofitar per parlar-ho. Vale, doncs, tasques Kanban, com ja sabeu, les tasques Kanban les podem veure de tres maneres diferents dintre del Coneix. La podem veure dintre d'un projecte i, per tant, només veurem les tasques del projecte. Podem veure la planificació de tot l'equip o de tota l'empresa i també podem veure la part dels meus tasques Kanban, que és doncs, les tasques Kanban que tinc jo assignades. D'acord? Avui ens centrarem bàsicament en la planificació tasques Kanban i l'apartat dels meus perquè dintre del projecte està ja dintre de la pròpia planificació normal i corrent. D'acord? Vale. Doncs la intenció d'avui és donar-vos petits consells, petits recordatoris de com funciona aquesta pantalla, coses que potser no sabeu que funcionen així i que es poden configurar d'aquesta manera, i també doncs, coses que potser no teniu activades en el vostre coneix, que potser us van bé per doncs, tenir més control i que podrem activar si voleu vosaltres. Què és el primer que veiem dintre de la pantalla de tasques Kanban? Si us hi fixeu, el més cridaner són els colors. D'acord? Els colors van molt bé perquè cada persona, si us hi fixeu, té el seu color assignat. D'aquesta manera podem veure dintre d'un equip quines tasques té assignat cada persona. Què passa amb els colors? Els colors sí que són infinits, però la capacitat per nosaltres reconèixer un color o un altre és finita. És a dir,
Si tenim un equip de 50 persones, és gairebé impossible assignar un color a cada persona i saber de qui estem parlant i recordar-nos de quin color té assignat cada persona. Llavors, amb el tema dels colors, hi ha maneres de poder veure els colors per diferents tipologies. És a dir, sempre estarà marcat per responsable, que és el que esteu veient aquí, que cada persona té el seu color, però també ho podem marcar per projecte, per exemple. I el projecte va molt bé perquè si estàs veient les tasques Kanban d'un equip concret, pots veure en quins projectes estan treballant o més aviat quins no, sinó la quantitat de projectes diferents que poden estar treballant a la vegada un equip concret. Si us hi fixeu aquí, per exemple, doncs, jo, sense haver de mirar el nom del projecte, que sí que el tinc aquí visualment, però és difícil de llegir, jo puc saber doncs, que aquest equip, per exemple, està treballant amb 2 projectes a la vegada. D'acord? Per tant, això és molt útil si vosaltres, doncs, cada cap d'equip doncs, té els seus projectes amb els colors que toca. Això requereix doncs, ficar el color, òbviament. El color bàsicament el definiu dintre de les dades del projecte. Si entreu a editar un projecte dintre de les dades, veureu que hi ha un lloc que fica color. Potser l'havíeu vist fins ara, no sabíeu exactament per què servia, doncs bàsicament és pel Kanban. Vale? També podem veure per subgrup i això potser no és tan útil a l'hora de veure un equip sencer, sinó potser és més útil a l'hora de veure un projecte concret, però també té una part que si ho fas a nivell de projecte, és a dir, si ho fas amb diversos projectes a la vegada, també ens pot donar molta informació. És a dir, si teniu la sort que els vostres projectes sempre tenen la mateixa estructura, sempre tenen un projecte bàsic, per exemple, estic fixant-me amb els subgrups que tenim aquí. Si us hi fixeu, aquesta part d'aquí, el projecte executiu, projecte bàsic, és el subgrup on està assignada la tasca. Doncs, si teniu la sort doncs, que tots els projectes o la gran majoria dels projectes tenen sempre la mateixa estructura, podeu assignar un color a cada subgrup i això us permetrà veure quantes tasques de projecte executiu teniu, quantes tasques de bàsic, quantes tasques de direcció d'obra, de forma molt ràpida i independentment del projecte. D'acord? Si us fixeu, aquí tinc 2 tasques de 2 projectes diferents, però les dues són de projecte executiu. I jo tinc aquesta informació. D'acord? O si no, això, si filtréssim pel projecte un dels dos, doncs ja tindríem aquesta informació de la mateixa manera que ho estem veient ara. El color del subgrup, igual que el projecte. Si aneu a editar un subgrup, veureu que hi ha una part que fica color, que també potser l'havíeu vist fins ara i que no sabíeu per què servia, doncs és també per les tasques Kanban. Llavors, el tema dels colors és un tema important dintre del Kanban perquè és el primer que veiem, és el primer que ens dona informació i és el primer que nosaltres podem distingir qui té les tasques, qui no té les tasques, quines coses són prioritàries, etc. D'acord? Llavors, ara anem a centrar-nos més en la informació que ens surt tant a les columnes com a les fitxes en concret i després veurem tota la part del filtre. Què veiem a les columnes? Doncs, com ja sabeu, el tauler Kanban fica cada tasca a l'estat que toca. Les columnes normalment són els estats de les tasques i depenent d'on està la tasca, jo si fico la tasca aquí, veieu que jo puc arrossegar les tasques, la tasca passa de ser d'un estat a un altre. Què és important en aquest cas? Doncs és important que tingueu els estats ordenats. D'acord? Si ara mateix el coneix sempre us ordena els estats de forma alfabètica. Si no teniu una numeració a davant de cada estat, és possible que els estats us estiguin sortint de forma alfabètica, per tant, no us estan sortint en l'ordre cronològic que té sentit dintre del flux de la tasca i que, per tant, les tasques Kanban siguin una miqueta caòtiques de veure. Si a cada si a cada estat li fiquem una numeració davant, podrem veure doncs, de forma ordenada, no només aquí, sinó a totes les altres pantalles, els estats ben ordenats i amb un sentit que tingui, o sigui, amb un ordre que tingui sentit en el flux de la tasca. D'acord? Què més veiem? Veiem el número de tasques que tenim assignades en aquest estat.
Vale? Veiem també aquestes dades d'aquí. Vale? Si jo em fico a sobre, ja em diu què és, que bàsicament estem veient les hores fetes que hi han en totes les tasques que hi ha dintre d'aquest estat, les hores planificades que tinc dins d'aquest estat i les hores pendents. És a dir, si jo en aquest cas doncs, encara no hem registrat hores, per tant, totes les hores planificades les tinc pendents, però a mesura que vaig acabar avançant la setmana, el mes, depenent de com planifiqueu, aquesta dada aquí us pot donar informació de realment quantes hores pendents queda de l'equip. Jo aquí puc tenir a principis, jo què sé, estem a dijous, però imagineu-vos que estem a dimarts. ¿vale? Si jo dimarts tinc l'equip que ja m'ha fet 23 hores, perdó, 21 hores de 22, aquí em sortirà una hora. Jo sé que només el dimarts, si seguim així, ja l'equip no té feina. ¿vale? No té tasques assignades, no podrà fer feina i per tant no podrà tirar endavant els projectes. Vale? Aquí ens dona molta informació, que és el que dèiem abans, que el Kanban us dona tant la càrrega de feina com el progrés de les tasques. Vale? La càrrega de feina per què? Doncs perquè si jo sé que el meu equip són 5 persones, sé que aquestes 5 persones en total tenen una capacitat concreta d'hores per tirar endavant, que això ens pot donar altres pantalles del coneix, com pot ser la càrrega de feina. Vale? Si ens fiquem a la càrrega de feina, jo puc filtrar per les persones, puc filtrar per l'equip i puc veure quantes hores té un equip en concret. Fiquem-hi que són 200 hores. Vale? Doncs jo amb aquesta pantalla puc veure si aquestes 200 hores estan assignades o no. Vale? A l'equip sencer. No estic parlant de persona a persona, perquè per molt que és molt útil també a nivell de persona, quan estem parlant d'empreses relativament grosses, doncs planificar a nivell de persona és impossible. Va? Ja costa planificar a nivell d'equip, sinó que a nivell de persona és impossible. Vale? Per tant, jo sé si tinc 200 hores de capacitat d'aquell equip i aquí els he planificat 180 hores, doncs sé que l'equip està planificat. Recordeu que no sempre es pot planificar el 100% de les hores que té un equip, perquè sabem doncs, que no tothom treballa les 8 hores perquè és impossible que una persona estigui concentrada 8 hores. Sempre poden sorgir doncs, incidents, poden sorgir altres coses que no estan planificades, una tasca es pot desviar, vale? Llavors planificar el 100% de la capacitat d'una persona, pots fer-ho, però no t'acabarà fent totes les tasques. Vale? I què més veiem? Dintre de les fitxes tenim molta informació també. Vale? Aquí jo he activat tot el que us ofereix el Coneix. Vale? És possible que en el vostre Coneix doncs, hi ha algunes coses que ara mateix no esteu veient i també per això fem aquesta sessió perquè pugueu veure coses que potser no teniu activades. Vale? Què estic veient aquí? Veig el projecte. Vale? El projecte el veieu tothom. Veig el subgrup on està assignada la tasca. Vale? Per tant, això us pot servir molt per identificar si les vostres tasques doncs, són molt estàndards, com pot ser aquesta redacció. Jo si no sé que la tasca de redacció, que això és el nom de la tasca, és la redacció del projecte executiu, doncs si no tinc aquí el projecte executiu visualment, no sé de quina redacció estic parlant. Vale? I no només per la persona que està planificant, sinó per la persona que rep la tasca. Hauria d'entrar dintre i mirar a quin subgrup està ficat. Vale, això és el projecte executiu. Vale, doncs anem a ficar-nos a treballar amb la redacció del projecte executiu. Llavors, és informació que és molt útil. Això ja és una cosa que potser no tots teniu activat i que, per tant, si us dona informació, es podria arribar a activar. Llavors, què més tenim? Tenim l'empresa que hi ha relacionada dintre de la tasca. D'acord? Aquí si entrem, fixeu-vos que aquí tenim l'empresa, vale? Això també es pot donar molta informació. Vale? És a dir, doncs, el client de la tasca, l'empresa amb qui has de parlar per realitzar la tasca, etc etc. D'acord? Tenim també la data fi de la tasca. Vale? Aquesta data que us surt aquí visualment sempre és la data fi de la tasca, que és la data límit. Si la data límit és avui o ja està passada, aquesta data, com veurem més endavant, surt de color, de color vermell. Vale? És un avís de dir, ei, aquesta tasca està caducada.
Aquestes dades d'aquí, aquests dies d'aquí, bàsicament són els dies que porta oberta la tasca. Vale? Això és una dada que potser no és tan útil, vale? Perquè tu una tasca la pots crear en el moment que dones d'alta el projecte i és un projecte que dura 2 anys. Si la tasca la fiques en assignada o la fiques en execució a meitat del projecte, aquesta tasca potser ja té 200 dies i que per tant no és una dada que us doni informació no és una tasca que estigui caducada ni res, sinó que s'ha ficat en marxa en el moment que tocava, però ja estava creada i planificada més anteriorment. Vale? Per tant, és una dada que potser no us dona informació, però que sapigueu doncs, que aquí es pot activar. I finalment, el mateix que veiem a nivell de columna, vale? De les hores previstes i les hores fetes, ho tenim a nivell de tasca. D'acord? Tenim les hores fetes i les hores planificades dintre de la tasca. Per tant, si l'equip fa l'esforç doncs, que cada cop que es fica a treballar en una tasca us fica la tasca en execució, podeu veure com d'avançar de quin és el progrés d'aquestes tasques actualment, a dia d'avui. Vale? Per forçar això, us dono un truc, tenim la possibilitat de fer que la gent només pugui registrar hores en estats concrets. És a dir, moltes empreses tenen el problema que quan van a registrar hores els treballadors no els hi canvien d'estat la tasca, per tant, el cap de projecte no sap quines tasques està treballant l'equip i una tasca passa d'assignada a tancada i al mateix dia, sense passar per en execució. Per evitar això, podem fer doncs, que en assignar no es puguin registrar hores i que en execució només puguin registrar hores en aquest estat en concret, per tant, els obligues a passar la tasca en execució i a donar informació al cap d'equip. D'acord? I finalment, quan estem treballant amb les nostres tasques Kanban, que ara que al final de tot ens centrarem una miqueta en les tasques Kanban d'una persona en concret, també tinc el botó de registrar hores. Per tant, és molt útil per a la persona que està treballant tenir les seves tasques Kanban, anar registrant hores a les tasques que té assignades amb el Kanban. D'acord? A nivell d'equip, una cosa molt important és l'ordre en què estan aquestes tasques. Si jo canvio aquesta tasca d'ordre, tothom que torni a entrar a la pantalla de tasques Kanban tindrà aquesta tasca més amunt que les altres. És a dir, aquest ordre que jo estic marcant a les tasques Kanban és per tothom, és obligatori. Vale? Això què significa? Que jo puc marcar prioritats. A part de marcar prioritats de tasques que estan en prioritat alta, vale? Com aquesta, que està de color vermell, que això vol dir que jo dintre li he marcat una prioritat alta, també tenim la prioritat d'ordre dintre de les tasques Kanban. Per tant, jo què puc fer? Doncs puc prioritzar totes les tasques que són prioritat alta a la part superior i a partir d'aquí, si jo vull que les tasques es facin en un ordre concret, perquè tenen prioritats diferents, jo puc ordenar les tasques de manera doncs, com jo vull que es comencin a fer les tasques. Per tant, una persona quan entra al seu Kanban començarà a fer les tasques d'amunt a avall. Per tant, doncs, començarem amb aquesta, seguirem amb aquesta, etc. Vale? Això és una eina que potser no sabíeu que existia o és una cosa que no sabíeu que existia dintre el Coneix, però que és molt útil a l'hora d'organitzar i prioritzar les tasques. D'acord? Finalment, aquí sota sempre podeu crear una tasca nova. És a dir, si diu, ostres, mira, aquí em falta una tasca que no tinc planificada o una tasca puntual que s'ha de fer mentre esteu veient la planificació d'un equip, sempre teniu la drecera per crear una tasca nova des d'aquí. Vale? Ara ens centrarem a l'apartat del filtre. Vale? I ja acabarem amb la part de les tasques Kanban. Hi ha una cosa que potser no tothom té activat, d'acord? I que és molt interessant i que també és el per què també estem explicant les tasques Kanban, que són aquestes consultes. Vale? Parlarem primer del filtre i llavors anirem a l'apartat de les consultes perquè és molt interessant tot el tema de les consultes. Què és important dels filtres? Sobretot les dates, d'acord? Perquè a les tasques Kanban, per defecte, es carrega un període en concret, vale?
és important que sapigueu que aquest període són les dades de la tasca. Vale? És a dir, a vegades què ens passa? Ostres, que no vaig una tasca en concret, o una tasca porta no sé quants dies caducada, però no m'ha sortit mai a les tasques Kanban. És perquè potser el filtre de dates que estàs fent servir és incorrecte o estàs deixant de banda aquesta tasca i, per tant, no t'està sortint la tasca visualment en el Kanban. Per tant, és molt útil a vegades filtrar per totes les dates, clicant en aquest botó d'aquí, fiques totes les dates, consultes i veus totes les tasques que hi han assignades. També em trobo moltes vegades que quan vull filtrar l'abril, per exemple, el que faig és venir aquí, ficar 1 d'abril, fico l'altre, 30 d'abril. No. Aquí tens aquest filtre de períodes que és molt més útil. Puc filtrar per un trimestre i aquí automàticament se'm filtra el trimestre. Puc filtrar per avui. Avui se'm filtra directament avui. Per la setmana en curs, per la primera setmana, un mes concret. Vale? Aquest filtre d'aquí és superútil, no només per aquesta pantalla, sinó per totes les pantalles del Coneix que tenen filtre de dates. Vale? Acostumeu-vos a treballar amb aquest filtre d'aquí al mig perquè és molt útil. Molt més útil que no pas anar aquí a cercar el gener, ficar aquí l'octubre, a no ser que vulguis fer un filtre estrany, és a dir, a unes dates que siguin concretes o que sigui un període concret, acostumeu-vos a utilitzar aquest filtre d'aquí. I a les tasques Kanban també teniu aquest filtre de setmana, que també us pot ser útil a l'hora de filtrar la setmana. Filtro la setmana 17, doncs aquí tinc la setmana 17 filtrada. D'acord? Què més tenim? Tenim l'estat de les tasques. Repeteixo, aquí si teniu les tasques ordenades amb el 01, 02, 03 a davant, doncs és possible que us pugui anar bé per tenir l'ordre ben ficat. D'acord? I ara vull centrar-me en el filtre que jo crec que és més interessant de les tasques Kanban. Aquest aquí. Aquest aquí, perquè ho entenguem, és com un filtre de consultes predeterminades, perquè jo aquí què puc buscar? Busco totes les tasques que estan caducades. I aquí li diré que em fiqui totes les dates perquè vull que em surtin totes les tasques caducades que tinc en un equip concret o un projecte concret. Caducades, doncs consulto i aquí ja veig només les dues tasques que tinc caducades. Filtra'm les tasques que tinc passades d'hores. Doncs consulto. Mira, per sort no tinc cap tasca que estigui passada d'hores. Aquests filtres us poden servir molt a l'hora de planificar, tenir controlades totes les tasques caducades que s'han de replanificar, les tasques passades d'hores, també les tasques que són per avui, és a dir, que tenen data límit avui, coses que has d'entregar sí o sí avui. Consulto. Mira, no tinc res que sigui data límit avui. Si me'n vaig a la setmana en curs, i això és la mare dels ous, és a dir, si tu planifiques a nivell de setmana, que és una planificació molt utilitzada quan estàs treballant en planificacions com la Lean i tot això, aquí pots filtrar directament, mostra'm les tasques que tinc per aquesta setmana. I per tant, pots filtrar i pots començar a planificar a nivell de setmana. Un cop tens la setmana planificada, dius, vaig a planificar la setmana següent. Mostra'm les de la propera setmana. I aquí ja tinc les de la propera setmana. No us confongueu amb el filtre per termini que us mostra les tasques que caduquen la propera setmana amb el filtre de dates. Són dos filtres diferents. Un t'agafa la data inici i la data fi de la tasca i l'altre només t'agafa la data límit de la tasca, la data fi de la tasca, quan exhaureix aquella tasca. Per què dic que els filtres són molt útils? Perquè, bàsicament, si ara mateix vosaltres definiu uns filtres concrets, és a dir, jo tinc, per exemple, 3 equips, doncs vull veure cada dia, el primer que faig és veure la planificació de la setmana dels 3 equips. Per no haver de fer els filtres cada cop de dir, filtra'm per l'equip 1, filtra'm amb les tasques que estiguin assignades en execució, per termini, i això fer-ho 3 cops, hem creat les consultes predeterminades. Aquestes consultes predeterminades el que ens permet és guardar tots aquests filtres que ja tinc fets per defecte i cada cop que entro dir, mostra'm les tasques de la setmana en curs.
i automàticament em carrega els filtres que jo tinc guardats. Mostra'm les tasques que estiguin caducades i en execució. Doncs automàticament m'ha carregat els filtres que jo vaig guardar. Vale? Això és superútil perquè pots anar guardant totes les consultes que vols, pots guardar-ne de noves, bàsicament ficant el filtre que jo vulgui. Jo sí, per exemple, vull les caducades en execució, però vull un altre filtre que sigui també les assignades i les pendents d'assignació. Cerques, consultes, i un cop has consultat li dius, vale, doncs guarda'm aquesta vista. Doncs li dic caducades totes les dates, per exemple. També li puc dir que em carregui per defecte aquesta vista. És a dir, li puc dir que cada cop que entri les tasques Kanban, per defecte ja m'ensenyi les tasques caducades. O, per exemple, que ja m'ensenyi les de la setmana en curs. Doncs, des de la consulta, carrego per defecte, em diu que si ja existeix aquesta consulta, doncs, me la sobrescriurà, i automàticament, com que jo li dic que me la carregui per defecte, jo si torno a entrar a les tasques Kanban, per defecte ja tinc aquesta consulta carregada. Des d'aquí les podeu modificar, dir quina és la per defecte o eliminar una en concreta que potser l'heu creat sense voler. I també aquest botó d'aquí podeu obrir totes les consultes a la vegada. Si jo tinc els tres equips, tinc les tres consultes guardades, clico aquí i automàticament m'obre totes les consultes que tinc amb totes aquestes consultes i filtres guardats. D'acord? Llavors, això és una cosa que potser no teniu activat. Si realment ho voleu començar a utilitzar, doncs ens ho podeu dir i us ho activem, perquè és una cosa superútil, que no li hem donat la suficient importància i crec que és una cosa que us pot ajudar molt en el vostre dia a dia. Ara, per acabar, que m'estic ja accedint molt, si ens anem a les tasques Kanban d'una sola persona, aquest filtre també existeix, per tant, són filtres diferents, cada persona pot tenir els seus filtres guardats. Jo si sóc un tècnic, doncs em puc filtrar les tasques que tinc caducades, les d'aquesta setmana, etc etc. Els filtres funcionen igual. I aquí només veig les meves tasques Kanban, on puc veure que puc registrar hores a totes les tasques actualment, perquè no tinc un filtre només puc registrar hores en execució. I si el meu cap de projecte m'ha ficat que la direcció d'obra és la primera que s'ha de fer, doncs també tindré aquí l'ordre marcat. Per tant, el punt de partida dels tècnics cada dia, què hauria de ser? Obrir les tasques Kanban. Obrir les tasques Kanban, veure quines tasques té assignades, començar a ficar en execució totes aquestes tasques i a mesura que es van tancant, el que és molt satisfactori i el que dona el que el tècnic valora moltíssim és arribar a final de setmana, si és que planifiqueu per setmanes, arribar a final de setmana i tenir les tasques Kanban buida. És a dir, que ha fet tota la feina, té totes les tasques fetes i que per tant se'n pot anar de cap de setmana amb tota la feina feta i això és super satisfactori i això està comprovat de moltes maneres. D'acord? Fins aquí una miqueta l'explicació de les tasques Kanban. No sé si teniu algun dubte, alguna cosa que no hagi explicat suficientment bé. És hora de que em feu les preguntes que vulgueu. No? Perfecte. No sé si ho he explicat molt bé o és que no heu entès res i després no voleu fer cap pregunta. Doncs, bueno, Pol. Digues, Judit. Sí, no, és una pregunta, no és ben bé tasques Kanban, és relacionada. De totes les maneres que hi ha d'imputar hores, les tasques Kanban, tu creus que és una de les preferides o quina... Perquè hi ha gent que es queixa, no? És que és farragós imputar, assignar hores a tasques. A veure, les tasques Kanban és el millor, perquè si tu quan vas a registrar hores des del botó d'aquí dalt, sí que és farragós perquè has de dir el dia, has de dir la tasca, has de ficar el total d'hores, etc. Si ho fas directament des de la tasca, doncs automàticament ja se't carrega la tasca i pots registrar hores de forma ràpida. Una cosa que abans no he explicat és, aquí no sé si tinc algun exemple,
Si em vaig aquí a la setmana en curs, vale, en les fitxes de la tasca Kanban també veig si tinc adjunts a la tasca, també veig si tinc comentaris, que aquí no tinc cap comentari, doncs surt aquí una bafarada amb comentaris. Llavors, també és molt útil per veure el que parlàvem de la comunicació dintre de la pròpia tasca. D'acord? Una pregunta, em sents? Sí. Quan les tanques, que has d'activar el de tancades, suposo, a lo millor tens 500, no? Quina és la millor manera de... Perquè, bueno, pots fer per la setmana en curs, no? Però, clar, ho tens que tenir activat, això, perquè si no tens res, no? Saps el que et vull dir? La part bona de treballar amb el termini de setmana en curs és que si tu tens activat la columna tancada, no totes les tasques tancades són per la setmana en curs. Per tant, ja és més usable aquesta pantalla. És a dir, jo puc tancar aquesta tasca sense haver de patir de no em surtin totes les tasques perquè tinc un límit de dades. Si no treballes amb un termini concret, sí que és veritat, si fiques totes les dates, totes les tasques, incloses les tancades, clar, et sortiran totes les tasques tancades que tens a la instal·lació. Llavors, el fet de passar una tasca tancada des del propi Kanban no és útil perquè no pots ficar-te aquesta columna perquè perds informació. En el cas que no treballeu amb terminis suficientment petits com perquè la columna de tasques tancades no estigui plena, el que recomano sempre és tancar la tasca des de l'estat d'aquí i ja està. Sí que perds una miqueta del funcionament aquest del Kanban, de moure les fitxes d'una columna a l'altra, però, clar, a no ser que fiquis aquí un límit de dades molt alt per assegurar-te que et surten totes les tasques, no podràs tancar les tasques directament des del Kanban. Perquè necessitem tenir un filtre de dates una miqueta acurat perquè si no, no et sortiran totes les tasques. Val, gràcies. També quan registres hores, des d'aquí dalt, pots registrar hores i tancar la tasca directament. És algo que també és possible que en alguna de les vostres instal·lacions estigui desactivat a petició vostra perquè potser us tancaven tasques sense volers tècnics que no havien de tancar. Per tant, pot ser també que sigui una cosa que tingueu desactivada. D'acord? Alguna pregunta més? Vale, perfecte. Doncs anem-nos a la següent part de la sessió, que és la part del documentero. Aquí potser és la part, les tasques Kanban potser la coneixíeu tothom, potser us he donat algun tip que no coneixíeu, però el documentero és una cosa que és totalment nova, que fa relativament poc que utilitzem i que potser és el per què esteu tots aquí. El documentero, bàsicament, és una eina que ens permet automatitzar documents, d'acord? Us ensenyaré un exemple, farem un exemple en directe, però bàsicament el documentero és una eina que ens permet que vosaltres mateixos definiu uns documents, com voleu un disseny de document, amb una manera concreta de definir els camps, podem fer que certs camps s'alimentin automàticament des del Coneix, amb les dades que ja teniu al Coneix, i això dona peu a que no necessiteu que nosaltres dediquem hores a crear un PDF, a maquetar tot un PDF i a programar tot un PDF, sinó que vosaltres amb el propi Word ens podeu passar el PDF fet i el Word fet, i d'aquesta manera nosaltres l'únic que hem de fer és pujar, fer algun desenvolupament si hi ha algun camp que no tenim controlat fins ara, i automàticament ja teniu el PDF creat. El que és més interessant no és només aquest estalvi de feina, sinó també que nosaltres fins ara l'únic que podíem crear eren PDFs. Ara, amb aquesta eina, que també podem crear Words. Això què significa? Que vosaltres podeu tenir una maquetació d'un document. Per exemple, una de les primeres coses que vam fer amb aquest programa és la maquetació d'ofertes. El que fèiem era perdre mitja hora agafant un PDF d'unes ofertes de 30 i pico pàgines on la gran majoria de la informació ja estava ficat al Coneix, és a dir, l'estaves omplint 2 cops, tant al Coneix com en el document, i perdies molt temps. Què fem ara? Doncs
aquest primer pas de tota la informació que ja tenim ficada dintre el Coneix, la traiem del Coneix, traiem un Word perquè jo després pugui acabar de definir, de modificar el que faci falta que no tingui informat a dintre del Coneix. Llavors, aquesta és també la part més interessant d'aquest nou procés que tenim. I això per què pot servir? Doncs ara mateix ho estem fent servir per fer ofertes, per fer documents de recursos humans, per fer memòries de projecte, etc. Perquè entengueu exactament del que estem parlant, he provat aquest petit exemple, és molt bàsic, però bàsicament és el que vull que us quedeu. Teniu aquí aquests claudators, aquests noms estàndards de client del projecte, NIF del client del projecte, la data de la memòria. Tots aquests camps que estan en claudators són els camps que després identifiquem i que hem d'omplir i que, per tant, són dades que poden sortir des del Coneix directament. Aquí podríeu tenir un document super extens, aquí ja veieu que és molt petitó, perquè és un petit exemple, de fet no té cap sentit el que està ficant aquí, però podeu tenir aquesta memòria de projecte, per exemple, per poder treure una memòria ràpida, per poder presentar al propi client o a possibles clients, si és que necessiteu un portafoli de tots els projectes que teniu fets d'un tipus en concret, etc. Si voleu, anem a fer l'exemple. En aquest cas, el que he configurat és per treure una maqueta una memòria de projecte. Jo me'n vaig a l'últim projecte que tinc obert. Veieu que tinc aquí la informació del projecte, tinc el client, tinc el cap de projecte, tinc les dates del projecte i aquí, per exemple, tinc uns camps addicionals de superfícies. Aquí, aquest botó d'aquí, el que em permet és descarregar aquesta memòria que hem configurat tal com hem volgut. Doncs jo clico, es queda pensant i automàticament el que farà és descarregar-me un document. Jo em guardo aquest document amb Word, l'obro i automàticament el que ha fet és omplir-me tots els camps que jo tenia ficats. Aquests maquetaments que veieu que estan mal ficats és perquè estic treballant amb el LibreOffice i no amb el Word. En el Word surt molt més maco tot això. Però pel que veieu, tot això s'ha omplert automàticament. Tots els camps addicionals que tenia també s'han omplert. Fins i tot podem fer sumes de camps addicionals. A més, aquí es poden afegir fotografies, es poden afegir taules dinàmiques, és a dir, es pot fer que una taula vagi creixent tantes vegades com faci falta. Per exemple, si estem parlant d'ofertes, una oferta pot ser que tingui 3 línies com que en tingui 10. Doncs aquesta eina el que ens permet és fer que aquestes taules es vagin creant a mida que necessites. D'acord? Llavors, és molt útil perquè si vosaltres dieu, doncs ara mateix aquest paràgraf d'aquí necessitem canviar-lo o necessitem afegir una coletilla en aquest paràgraf i ficar aquí un peu de pàgina i afegir una segona fulla amb més dades, però que sempre seran les mateixes. No necessiteu que nosaltres ens fiquem a programar tota aquesta informació, sinó que vosaltres mateixos podeu començar a modificar aquest Word, el Word original, no aquest, és a dir, el Word que us he ensenyat al principi de tot, aquest aquí, i aquest ens el torneu a passar, el pugem a la plataforma i automàticament ja el tindreu actualitzat amb totes les dades que necessiteu. Llavors, és una manera molt ràpid, molt fàcil i molt útil de modificar, actualitzar documents i treure documents des del Coneix. D'acord? Ja us dic, ara mateix tenim aquest apartat a les ofertes del CRM, la tenim a la memòria de client, a la memòria dels projectes, és a dir, des dels camps addicionals podem crear aquestes memòries i també ho tenim ficat en els contractes de les persones per poder treure un llistat, com una fitxa de personal d'una persona en concret amb les dades del contracte que té. D'acord? Llavors, a mesura que anem evolucionant, tindrem més camps, tindrem més llocs on es pugui treure aquest document i és qüestió que qualsevol cosa que us acudeix podem arribar a treure-ho des del Documentero. Documentero és el nom de l'eina que hem fet partner per poder fer aquesta sincronització. D'acord?
Ja heu vist que aquesta part és molt més ràpida d'explicar, però potser és molt més interessant que la part de tasques Kanban. No sé, això ja ho direu vosaltres. No sé si teniu algun dubte d'aquesta part. Hola, Pol. Soc el Jordi. Bones, digue'm. El document, la plantilla aquesta que poses, pots posar tantes com vulguis i des d'on es posaria. Les posem nosaltres actualment encara perquè hem d'accedir a la plataforma, però sí que pots ficar tantes com vulguis. Per exemple, amb l'apartat de CRM, en el moment que vas a treure el document, com que entenem doncs, que pots haver-hi diversos idiomes o diversos tipus de plantilla, quan vas a treure l'informe et demana quines 4 plantilles, en aquest cas, vols treure. Per tant, doncs, pots treure la plantilla en català, pots treure la plantilla en castellà, o pots treure la plantilla que afegeix una coletilla en concret, etc etc. És a dir, és il·limitat el tema de quantes quantes plantilles diferents podeu pujar i per tant doncs, no heu de patir per quantes plantilles ni quantes vegades traieu el document. D'acord? Vale, alguna pregunta més? Vale, perfecte. Vale, Hem doncs... preguntat pel xat. Sí, hem preguntat Ha pel preguntat xat. pel xat, vale, perdó. A veure... Sí, primer ens heu d'enviar la plantilla inicial, vale? Perquè hi ha molts camps, com per exemple el CatClan de client, vale? Que ja tenim el nom creat. És a dir, jo ara, per exemple, si vosaltres em passeu un document que aquest camp està ficat allà, jo no he de fer cap mena de programació perquè jo pugui treure aquesta informació del coneix. Per tant, la plantilla base, al principi sí que ens l'hem de mirar junts perquè hem de decidir com es diran els noms i com està maquetat i tot això, però a partir d'aquí el manteniment sí que ja és cosa vostra i amb un sol tiquet ens dieu ei, actualitzeu-me la plantilla d'aquest document. Ens envieu la plantilla nova, la pugem i automàticament doncs, teniu l'actualització feta. Vale? Però sí que el primer pas és fer una petita configuració per part nostra i conjuntament. Vale. El vídeo de la sessió, com ens ho passareu per e-mail o com podrem accedir? Això, Judit, no sé com ho farem, si ho passarem per correu, si ho pujarem al YouTube, això ja crec que ja us ho comentaran des de màrqueting i comercial. Vale. Vale, perfecte. Doncs, com us deia a l'inici, donem per acabat aquestes dues parts. Espero que us hagin set útils i que, sobretot per la part de tasques Kanban, que és més immediat, que podeu començar a treballar amb aquests tips que us he donat, que us hagi set útil. El tema del Documentero, doncs, qualsevol novetat que vulgueu tenir, doncs, ens ho feu arribar, vale? I configurarem els documents que vosaltres vulgueu. No sé si teniu alguna pregunta així en general de qualsevol dels dos temes. I si no, doncs, el que us deia,